Manuela, saps quin dia és avui? No, és un dia normal, no? Clar que no, avui és el Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta a la Ciència. Ah, sí? Doncs no ho sabia. Sí, és un dia per destacar les aportacions de les dones a la ciència i inspirar vocacions científiques a les xiquetes i adolescents. Mira, t'ho ensenye. A veure? Segons la UNESCO, només el 28% de les investigadores científiques són dones. Perquè hi ha que destacar-les. Perquè aquestes no renuncien per culpa del sostre de vidre que limita el seu avanç en moltes professions. El sostre de vidre, això què és? És un concepte amb el qual es fa referència a la barrera invisible que representa les limitacions amb què es troben les dones per desenvolupar la seva carrera professional i arribar a càrrecs d'alta responsabilitat. Telma, tu sabies que els nostres companys Carolina i Guillermo van fer un treball sobre el sostre de vidre? Crec que sí, que et sembla si els truquem i que ens conten una mica? D'acord. Hola, xics! Hola, com esteu? Bé, al final vau fer el treball sobre el sostre de vidre? És que volíem saber més informació. Sí, us ho expliquem. El sostre de vidre es deu a factors com la dificultat de compaginar maternitat i carrera, la bretxa salarial de gènere i la necessitat de les dones d'esforçar-se per a ser destacades. Aquests prejudicis limiten el seu accés a posicions de poder. Quins problemes genera? Té un impacte negatiu en l'economia i la societat, ja que frena el potencial de la meitat de la població. Hi ha algunes dades que ho demostren? Clar que sí. Hi ha un 49% de dones que estudien batxillerat de ciències, un 32% de dones que tenen un grau d'estudis de ciència, un 30% que tenen un màster científic i són dones investigadores, un 25% que tenen un doctorat científic i un 11% que ocupen alts càrrecs acadèmics. I de totes aquestes, a sols un 3% són reconegudes amb un Premi Nobel. Encara que la situació ha millorat i algunes dones estan aconseguint trencar el sostre de vidre, queda molt per fer. Desafiant les normes culturals i socials. Promovent la inclusió i la igualtat en el lloc de treball. Trencant els estereotips de gènere i els rols tradicionals. I solidaritzant-nos i col·laborant entre nosaltres. El camí per a les dones en la ciència pot estar ple d'obstacles, però cada avanç és una porta oberta per a les que vindran.